aspectes que encara han de millorar bastant perquè encara no fan la feina correctament i encara no fan lectura als matins, però en general totes les classes ho fan bé i els cònsols estan correctes. Molt bé. Mireia i Marina? Nosaltres la setmana també ha anat molt bé perquè el fet que hi hagi el concurs de Sant Jordi els motiva a jugar més i ho fan regularment i sempre hi ha alguna classe que no pot després de dinar perquè té alguna activitat, però sempre El vostre càrrec és? Escacs. Responsables d'escacs. Molt bé. Tothom té peces, escaquers... De moment no ens han reclamat res. Cap problema, molt bé. En general tot va molt bé, però hi ha gent que encara tira llença coses que no van a la paperera de reciclatge. Jo vull insistir molt, Hi ha les reunions. Sí, Seran claus, tenim una reunió preparada. Molt bé. D'acord. Hi ha algú més que tenia una reunió preparada? Nosaltres. I de què tractava la vostra reunió? Que hem de tirar els papers a la paperera correcta i la gent que Mercè, que abans de que arribés el Jordi Carmona els hem preguntat que tenia reunions i ens ha dit que demà la volen fer els bibliotecaris i dimecres els delegats verds i els delegats de cultura. I no pot ser demà? Tots? És que ens han dit que volen això. Que la volen preparada. Ells encara, o sigui, els que no acaben de preparar, que diuen que la volen fer... La podeu tenir preparada per demà? Sí, la tenim feta. Doncs feu-la demà també. I el dijous no cicle superior. Tots a les 13:45, oi? Sí, sempre. Vale. Cicle superior i cicle mitjà. Sí. Molt bé. Aquestes reunions són molt claus, L'altre dia quan presentàvem la presentació de càrrecs del cicle inicial, ells et miren amb uns ulls quan parles d'això, ho veus, tenen una gran necessitat de que parleu amb ells, que els expliqueu les coses, que els ensenyeu, que tingueu molta paciència i molt afecte, molt carinyo també, però que els hi digueu totes les coses com s'han de fer. I que també en un moment determinat, també d'una manera molt adequada i molt correcta, sigueu rigorosos i rigoroses. Les feines que fan i s'han de fer, no? Per exemple, si detecteu que algunes papereres no estan en condicions, o no es fa bé el reciclatge, o jo què sé, qualsevol cosa que hi hagi. Això és un aprenentatge que també feu vosaltres, no? De trobar aquest equilibri entre la proximitat, no? I el carinyo i la feina ben feta. Sobretot heu d'utilitzar un llenguatge que l'entenguin, intentant no fent barbarismes, ara que fem el correllengua i que ens hi fixem tant, i que si alguna paraula no la diuen bé, doncs intentar corregir-ho, perquè vosaltres també els esteu ajudant amb aquests aspectes. D'acord, Clàudia? Jo l'altre dia el que vaig fer és per escriure la reunió, la vam escriure ells com la dictava, després me la van llegir i li vam corregir les faltes, perquè potser ells no saben escriure A amb A, alguna A, i els vam corregir nosaltres. Però sobretot que ells vegin les correccions. I ho llegien i els ensenyaven les correccions quan les corregien. Molt bé, escolteu, bona feina, col·laborant. És un repte, totes aquestes coses, Estació meteorològica, una altra cosa. La digital, parlar amb la senyora Vinxeta.